Sonen trompetes i clarins, sona música que ens retrotrau el magne imperi romà, i dius, què tindrà que veure una guerra civil, entre cometes, que va passar, in illo tempore, ara vos contarem en quin tempore, a l'antic regne de València, una guerra civil al regne de València, en els romans. Vicent Llinares, com sempre, té la resposta. Bona vesprada, molt bé, així estem. Aleshores, t'ho explico, té que veure la concepció que tenien en la corona d'Aragó de la monarquia. Era una monarquia pactista i va arribar un senyor rei que volia que la monarquia fora cesarista, de la relació cesarista de Juli César, és a dir, volia una monarquia més autoritària i més del punyet, més en la seva mà. Perquè avui tenim una efemèride que és un fet prou desconegut de la nostra història, de la d'ací. Tal dia com avui, però de 1348, el rei Pere el Cerimoniós entrava a la ciutat de València i ho feia 2 dies després d'haver vençut les tropes de la Unió de València en la batalla de Mislata. Mislata ja... Anem ubicant-nos, regne de València, Mislata, Pere el Cerimoniós, sí, em sona tot. Donava per solventada d'esta manera el que molts historiadors consideren que va ser la primera guerra civil del regne de València, que és la Guerra de la Unió. Escolta, Llinares, sona molt pompós. La marxa número 1 de pompa i circumstàncies de Sir George Solti. Sandonga, això... Tu estàs en casa i fiques això i dius, mira, em fica una corona o un manto d'armiño o algo. Sí, un manto d'armiño com a poc. Per què ens ubiquem en això? Perquè jo vaig a parlar de coses règies. Sí, vaig a presentar-vos a un senyor home, el nostre protagonista d'avui, que és Pere IV d'Aragó, tercer de Catalunya, segon de València, primer de Mallorca, quinto d'Alemanya i octau de Malta, jo què sé. És més conegut com Pere el Cerimoniós. Que li diuen el Cerimoniós perquè dir-li Pere el Tiquismiquis o Pere el Tocacollons no quedava bé. Però li encaixava igual. Però era el mateix, A l'home li agradava que tot estiguera on havia d'estar i va ordenar... Estos que tu veus a les cases que entres, t'han convidat i vas i veus que les toalles estan totes alineades, que no se n'ix ni una ratlleta de la toalla que està perfectament penjada, o el torcamans i tot això. Això té un toc. Això, tenia un tic. Tenia tic, toc i tracatroc. Va escriure un llibre que es deia Ordinacions fetes per lo senyor rei d'Aragó sobre el regiment de tots els oficials de la seva cort. Llibre que... Claro, li diguem les ordinacions i ja està. En aquest llibre l'home detallava com havia de funcionar la cort i tot vol que estiga ben endongat. Això ho diuen en Oliva, lo d'endongat. Estableix festius, calendaris, com ha de ser la coronació, el tractament que ha de rebre cada membre de la família real, l'ordre de successió, tot, com han d'anar vestits, com han d'anar per ací, com han d'anar per allà. Per això li diuen el Cerimoniós. Perquè feia molta cerimònia. La qüestió és que Pere el Cerimoniós, a banda de ser cerimoniós, també era un poc com el de l'anunci de les catèrgoris, que o acceptaves polp com a animal de companyia o deixava de jugar. Comenzando por P, un animal de compañía. ¿Pulpo? Vale. Escatergoris y Escatergoris Junior. Ahí estamos. Aceptamos pulpo como podria animal passar pel precursor de les catèrgoris. Efectivament, és o a Xina o no n'hi ha d'això. A Pere el Tiquismiquis no li va tocar, no li va tocar viure un bon segle. Va ser un segle... A veure, el segle XIV va tindre moltes coses i poques de les coses que va tindre el segle XIV van ser bones. Tantes en van ser que els historiadors parlen sempre de la crisi del segle XIV. Riu-te tu de la bombolla immobiliària i de la Covid. Va haver crisi econòmica, crisi espiritual, crisi demogràfica, crisi de valors, crisi sanitària, crisi política, crisi de l'Església catòlica.
un merder de porc. Caramba. Fàcil, l'home no ho tenia, La cosa estava convulsa, sí. Estava així, no. Així les coses, als 10 anys d'accedir al tron es formarà a València el que es coneix com la Unió de València, un moviment reivindicatiu promogut per la noblesa i les ciutats que estan dominades per la burgesia. Sembla una empresa d'autobusos, Sí, la Unió de Benissa, la Unió de València, però no, era un moviment, diguem, social. Era, sí. Un partit polític del segle XIV. Un sindicat de rics. No sé, un sindicat de rics. Vale, molt bé. Vale. I això per què se fa? I la pregunta és, perquè la resposta més general seria que es forma precisament per la crisi. La crisi està del segle XIV. Però ens interessa anar al detall. I en detall cal diferenciar 3 nivells. La causa oficial, l'excusa o les excuses que es van posar i la causa de veritat. Ara ens contaràs la de veritat, però diguem la oficial, què se va contar? La que queda reflectida i escrita és per conservar los furs, privilegis, llibertats i bons uses, franquers i immunitats de la ciutat et regne d'aquella. Traduït al valencià modern, per a que el rei no ens tracte com si foren NPCs. A veure, pinta bé. NPC què vol dir? El NPC és NPC. non-player characters. Els ninots estos que en els videojocs van per darrere que no fan res. Això ho diu la gent moderna, Ximo. Això m'ho diuen a mi els alumnes. Però en valencià que diríem un liloi. Que no es tracta un com a ninot. Un ninot. Un ninot. Que no es tracta com a ninots. Vale. I per què es pensaven els nobles i potentats valencians que el rei es tractava com un ninot? Així és quan ve l'excusa o les excuses. La primera excusa és que Elionor de Portugal, aquest any de 1347, no es va aturar a València en el seu viatge cap a Barcelona per a casar-se amb el rei. La xica anava a casar-se amb el rei, va passar per ací, però no va parar a saludar. Xica, no pares! Xica, no pares! No pares, xica! Tinc pressa! Ja està. I això va fer que... Va sentar mal. Va sentar mal, va pegar tort, que diuen el meu poble, va pegar tort. La segona excusa, molt més greu i important, és el nomenament de Constança d'Aragó, la filla del rei, com a hereva de la corona aragonesa. Què tu diràs? A veure, per què? El rei farà això sense l'aprovació de les Corts, la qual cosa ja és greu, però tira, un escors més, un escors més... El segle XIV... Cos pa acá, sí, cos pa allà, que diuen pel sac a la cort. Però el més greu és que és una dona. És que és una dona i ho farà en contra dels costums i lleis de la corona aragonesa que no permetia que les dones pogueren accedir al tron. No així la corona de Castella i de Lleó, les corones castellana i lleonesa, que sí que ho permetien i de fet tenim dones, reines, a més molt poderoses, tant en Castella com en Lleó. Així no en tenim cap i és precisament per això. El nomenament de Constança, a més, apartarà de la línia successòria al tron a l'infant Jaume I d'Urgell, germà de Pere el Cerimoniós, el qual, a banda de ser apartat de la successió, és desposseït del seu càrrec, del càrrec realment poderós que tenia, que era el de procurador general. Això va fer que Jaume se n'anà a Aragó, on refundaria l'antiga Unió Aragonesa, en la qual es basa la valenciana, i iniciaria una guerra contra el seu germà. Això és Àngela Channing. Això és Àngela Channing. Això és el Falcon Crest. El Falcon Crest. Què passa, que liaren una de bona? Claro, jo volia posar aquesta música perquè per estudiar aquest tema n'hi ha que dibuixar-se un arbre genealògic, però no sap, perquè clar, el pare de Pere el Cerimoniós va tindre diverses dones i en diverses dones va tindre diversos fills. Bueno, allò és una ramificació... Lo de Falcon Crest, que de repente uno que passava per ahí era el pare de la protagonista i l'altre era el cosí germà, i dius, Però tornem a València i parlem dels veritables problemes que reivindicaven els nobles i els ciutadans del rei. Què volien els ciutadans? Entenem per ciutadans els habitants de les ciutats que tenen una posició i un cert nivell adquisitiu. Burgesia, diries. Sí, burgesia. D'abogats pa camunt. Vale. Què reclamen? Reclamen una magistratura de justícia similar a la que tenen al Regne d'Aragó, és a dir, reclamen un justícia general. Vale. Reclamen que les coses es reuneixen obligatòriament una vegada a l'any, i no com en aquest moment que es reunien quan el rei li passava pel papo, i generalment, que era quan generalment el rei necessitava diners. Reunia cors, hola, què tal, com que hace? Ai, rei, és que m'ho fa mal així, m'ho fa mal allà, ja, passa el sol de la pasta. També dic una cosa, que les coses reunisquen una volta a l'any, tampoc ens semblava una gran cosa, però bueno... Una vegada. Toca una volta a l'any. I reclamen l'assistència de representants valencians a les Corts aragoneses
i de representants aragonesos a les Corts Valencianes per defensar els interessos de la Unió. Sembla raonable. Tot res fora de lo normal. Una cosa... I així entre allò que vos he dit de les dues concepcions de la monarquia. És a dir, la Corona d'Aragó sempre havia sigut una monarquia pactista. El rei governava amb el seu criteri, però escoltant i en moltes vegades fent cas al que els nobles i senyors feudals li suggerien. Però Pere no vol pactes ni mandangues. Pere no vol pactes ni mandangues. Chico. Pere vol fer el que li dóna la gana i això és el que se'n diu tindre una visió cesarista. Balanguera misteriosa com una aranya d'art subtil. A veure, que seria ceremoniós. Però absolutista també. No, Ho tenia clar. Jo mimé conmigo Sí, ja i està. topa a mi. Era gentola. Escolta, i la balanguera? La Això per què balanguera ho has bonica posat? és. La balanguera és l'himne oficial de Mallorca. I perquè així la connexió mallorquina tampoc li anirà bé al rei. Per el ceremoniós havia reclutat una sèrie d'assessors de la cort de Jaume III de Mallorca. Així un altre lío que ja l'explicarem un altre dia. Però la història, per fer-ho fàcil, ¿vale? Per el ceremoniós era el senyor feudal del rei de Mallorca. Perquè li tocava per corona. O Anem per a veure, què? Jaume I va dividir la corona i va ficar a un fill rei de Mallorca i l'altre el fill d'esta part d'Aragó. Vale. Però sempre supeditada la corona mallorquina a el rei d'Aragó. Vale. El problema és que van anar soltant-se, van tindre molts conflictes entre ells i que Pere també volia tindre sota el seu poder tot el tema del regne de Mallorca perquè a més li permetia controlar les rutes del Mediterrani. Total, Vale. bueno, a tot això, per lo d'Àngela Channing, era el rei de Mallorca era nebot del rei d'ací. I Jaume III era besnet de Jaume I i Pere IV era el rebesnet de... Ja entens el lío. Ahí està tot. Tot queda en casa. Per això així, per què era tan complicat? Perquè no es posaven regava. entre ells No, i això passava. el tio va sometre al nebot a un juí i li va confiscar el regne de Mallorca per tal que la corona aragonesa recuperara tot el poder sobre les illes. Tot això venia pels assessors. És a dir, estos assessors que Pere IV va agafar de la cort de Mallorca tenia una visió molt més autoritària inclús que el propi Pere de la monarquia i clar, i els nobles aragonesos, sobretot els aragonesos i els valencians, no estaven disposats a passar per Eixaro. I entre uns i altres el xoc es va fer inevitable. Al final, igual que amb la corona d'Aragó, amb la Unió d'Aragó, el rei declararà la guerra a la Unió de València. Total, que ja tenim la guerra, el rei, una unió i l'altra unió. L'altra unió, dos guerres. Dos guerres. Pues, Clar, i dos bandos. I dos bandos, Perquè si claro. no n'hi ha dos bandos, no n'hi ha guerra. Correcte. I tots Un estem d'acord. resplandor y hace ¡pum! pim, Pum. pam, ¡Ay, exacte. ya está aquí la guerra! Ja està la guerra. Ja està la guerra. Sí, sí. Ja està. Amb el rei es quedaran part de la noblesa, els coneguts com realistes, així com diverses viles i ciutats. Borriana, Alpont, Vila-real, Castellfabib, Morella i especialment Xàtiva, que per esta lleialtat que li va tindre el rei, després el rei li otorgarà el títol de ciutat. I això ja, dius, això per l'escut queda molt bé, és ciutat. En fi, contra el rei, gran part de la noblesa, vora un centenar d'altres xicotetes ciutats i viles reials i el cap i casal, la ciutat de València. Al principi, la cosa pintarà bé pels insurrectes, pels de la Unió, que venceran les tropes del rei a les batalles de Bétera i de la Pobla Llarga. A veure, a la Pobla Llarga. La Pobla Llarga va ser més fàcil, perquè hi havia un avantpassat de David Albelda que es va encarregar de tot el joc de creació. Va repartir... Ahí anava filant, però filant va posar la ratlla, I pim, ahí no pam. passava ningú i guanyaven la lliga. O això ja és una altra No, cosa. això és una altra cosa. Això és una altra cosa. És una altra història. En la victòria dels unionistes, i també hi ha un poc de truqui, perquè, te recordes de Jaume I d'Urgell? Sí, Vale, este se n'havia anat. se n'havia anat. Pues la persona va morir. La persona va morir el Lo que faltava. 47, però en el moment que ell mor hi ha un altre que és germà del rei, però per un altre pare, per una altra mare, perdó, per el Leonor de Castella, que ràpidament reclamarà el seu dret al tron, perquè la dona no pot ser Constança, reclamarà el seu dret al tron, i ajudarà als de la Unió de València a formar un exèrcit per poder enfrontar-se
al rei per el cerimoniós. Sí, tot va d'interessos, al Sí, final. sí, una puntada sin hilo, ningú. Això és així. Així les coses, amb el rei derrotat, els unionistes l'agafaran i la paraula segrestar igual és un poc forta, però és el que van fer. Va ser segrestar-lo i al rei i a la reina i dur-los a la reina, aquella que no havia passat. Que no havies passat, que no havies passat, a veure. I se'ls duen a la ciutat de València. En la capital del regne els obligaran a acceptar les seues condicions, que bàsicament en són dos, lo del justícia, que això ho tenien entre sella i sella, tindre un justícia sí. Això és acceptable, no? Apartar de la successió al tron, acostant-se d'Aragó i seguir la línia masculina en la figura de l'infant Ferran d'Aragó. Però sí, els llauraors, la gent del poble... Què diu? La gent del poble veient-les passar. Ve a passar. Hola, què tal? Ja tornem per callar. La cosa se'n va anar de mare, entre les coses per la gent del poble. El dia 6 d'abril, una revolta popular va prendre a l'assalt el Palau Reial, ahir a Vivers. Sí, Vivers. I va organitzar un ball. O sigui, van entrar allí, van ocupar el palau, anem a ballar. No, és que a mi no em fa mal el cap. Ja anem a ballar. I ja no és que el ball els humillara als reis el fet de que tingueren que ballar al costat de la gent del poble, sinó que se van començar a cantar una sèrie de cançons satíriques sobre el rei i sobre la reina i els van obligar a ballar-les a ells a soles mentre les cantaven. Sabem fins i tot... Que ridiculitzaren d'alguna manera per a ells, per als reis. Rei, cabrona, trabaja de peón, jo que sé, coses d'estes, no? I sabem fins i tot el nom i l'ofici del cantaor. Li diuen Gonsalvo de Roda i era barber. I l'home va estar en el seu llaüt cantant-los als reis i obligant-los a ballar. Rondalles, així una miqueta... Sí, així, picaetes. Per aquest any, el 1348, això sí, arribarà a València un exèrcit indestructible al que ningú podia vèncer amb les armes de l'època. Ja, la gallina de pell més ha fet. Totalment. Això fa por, Quin és aquest exèrcit que fa tanta por? Procedent de l'Orient i a bord de nombrosos vaixells que arribaven al port de València, es desencadenarà la gran pesta del segle XIV, la pesta negra, la pesta bubònica, que colpejarà amb gran duresa tota Europa, però especialment tota la zona del Mediterrani, que és on arribaven els vaixells que venien d'Orient. I València és un port del Mediterrani i, per tant, va ser una de les zones més castigades. Els revoltats, que en el fons no li desitgen cap mal al rei, només volen que el rei compartisca el seu poder, el deixaran en llibertat per no posar-lo en risc i que no es contagie i que se'n vagi i que es refugie. Alliberen del segrest aquell i que se'n vagi de València. I què fa l'home? Com ho agrairà l'home? Fent les paus? Tu penses? Seria el seu. Pues no. No? No. Vale. Però el ceremoniós se n'anirà calentet a Barcelona, però calentet, i farà com aquestes partides del risc. Si partides del risc que tu vas guanyant, que ja ho tens tot, i n'hi ha uno que té tres ninotets, i dius, i en este no tinc que poder... I tu pares de tirar els dados i perds, i aguanta. Diu, pues tots els exèrcits va dur ahir i muntarà... Mira, va juntar senyors feudals, soldats catalans, soldats aragonesos, realistes valencians, mercenaris navarresos i soldats castellans. I perquè no passava uno de Miniama per ahí, que si no també l'haver agarrat. També l'hagués empat. I van anar amb tot, primer contra els aragonesos i després contra els valencians. Els valencians, com he dit al principi, els va derrotar el 9 de desembre de 1348 en la batalla del Pla de Mislata, pràcticament al costat de la ciutat de València, que se podia veure la batalla des de les muralles. I 2 dies després va entrar a la ciutat. La repressió va ser terrible, molt més cruenta i dura que en el cas d'Aragó. Va obligar a les ciutats a pagar uns tributs i càrregues molt elevades, ja estaven molt carregades, perquè per el ceremoniós, a part de tot això, tenia molts afers, moltes campanyes en Itàlia. Així se mesclen moltes coses, campanyes en Itàlia perquè el papa no podia anar i perquè estava tot el tema del cisma d'Occident, en fi, un rotllo de por. I va condenar a mort a una vintena d'insurrectes. I així cal mencionar la condena a la que fou sotmès Joan Sala, que era el líder dels unionistes valencians. En primer lloc, fou arrossegat per terra des del Palau Reial, on actualment està vivent, ja ho hem dit, fins l'antiga casa de la ciutat.
exactament no sé on estaria esta casa de la ciutat, però jo calculo que estaria prop de la plaça de l'actual plaça de la Mare de Déu, per la plaça Manises, De Vivers a la Mare de Déu, arrossegat en terra, en el cavall. estirat d'un cavall. estirat d'un cavall. Per això era el còctel, l'aperitiu. Val? Després, ahir en la plaça, li va tallar la mà dreta, sense anestèsia, no s'estilava. Li va tallar la mà dreta i el van tornar a nugar, el van tornar a arrossegar fins a la plaça de la Seu, això sí, davant la catedral, i en aquest lloc li van tallar la llengua, Caram. sense anestèsia, també. El Joan Sala. El Pobre, Joan Sala. el feren un Sant Llàcer. I d'ahir el tornar a arrossegar fins a la plaça de la Seu i en aquest lloc perdó, això, mira, totes les setmanes me passa que me boten la línia. Això diu de ser... Això ja ho havies havia en la dit. plaça de la Seu Sí. i tallaren la llengua. I això és. Perquè veieu que està tot inventat i que allò que apareix a les novel·les de Joc de Trons, per exemple, no deixa de ser una cosa documentada. Li donen a veure el metall. A Cal Drogo li donen a veure or. Li donen a veure or fos per a que... Però que han de ser, això, Sí, clar. sí, a veure saps? per què. Líquid. A veure per què. Per què? En Joc de Trons li donen or al germà de Daenerys perquè l'únic que reclama és or, i aquells li donen or. I li donen ben donat. Ben begudet. Així el problema és que van fondre les campanes amb les quals se tocava a reunió, els de la Unió convocaven a les assemblees en una campana. Van fondre la campana i li la van donar a beure. Això sol sentar mal. L'home va faltar d'una indigestió. Sí, li va pegar mal a la... I una cosa molt important, perquè veieu com de guai era el Pere el Cerimoniós, és un tio que sabia perdonar i era amable i tal. Sabeu a qui va fer arrossegar, tallar la llengua i penjar del coll fins a la mort? Aquí. A Gonsalvo de Roda, aquell barber que va cantar les cançons satíriques, a l'altra torna. A l'home li va costar això, la vida. I així es va acabar esta guerra de la Unió de València, que no obstant va redundar en un futur més o menys pròxim en la consolidació, entre altres coses, del sentiment de valencianitat i de l'afiançament dels furs valencians front als furs aragonesos. Una guerra civil al Regne de València que semblava un capítol de Juego de Tronos. Ahí totalment. estamos. Gràcies, Linares.